entra, però està molt interessant i realment aquest gir final, que bueno, no l'explicarem per no desvetllar la gràcia, però m'ha semblat molt interessant. Molt ben dirigida, sobretot perquè va explicar el Pou que la va dirigir des de l'escenari, és a dir, això té molt de mèrit. I a veure, la Victòria està estupenda, penso que està molt bé, està molt bé. M'ha interessat molt, és un tema diferent, és una manera diferent d'explicar la situació. I la sorpresa final està bé. Però aquesta obra és un clàssic de la dramatúrgia universal, la veritat que m'ha agradat molt, fan unes grans interpretacions tots. La veritat és que m'ha encantat. Doncs m'ha agradat molt, la recomano moltíssim perquè he passat molt bona estona i ja l'havia vist però feia molts anys perquè és un clàssic, però m'ha encantat, us aconsello molt, la veritat. Té misteri, té de tot, treballen molt bé, estan tots estupendes. Doncs un treball actoral molt bé, l'obra està molt ben interpretada, molt ben dirigida, bé, una bona estona pels espectadors. Sobretot el treball dels actors és molt lloable. Magnífica, sembla magnífica. Els actors fan molt bé, ho roden. El rol que assumeix l'inspector Pou està molt encertat, tot i que l'he trobat una mica contingut, però entenc que és perquè els altres tinguin protagonisme. M'agrada la posta en escena, la il·luminació la trobo magnífica. M'ha agradat tot, de veritat. M'ha semblat molt bé, ha estat molt interessant, molt entretinguda, molt ben representada, l'he entès tota, que a vegades no passa això. El qual ha estat molt bé, m'ha agradat moltíssim i molt entretinguda.